Les històries de por de la Masha. Avui us vull explicar una història esgarrifosa. Quan us l'expliqui, segur que no podreu dormir. Ni de dia, ni de nit. Tampoc al matí, després d'esmorzar un bon plat de farinetes calentes. Llavors, tampoc podreu dormir. Això va passar en un campament d'estiu, quan hi va arribar un nen molt divertit. Una història esgarrifosa sobre els contes de por. Tots els nens del campament s'ho passaven la mar de bé, però aquell nen sabia com passar-s'ho molt i molt rebé. Va estar tot el dia corrent i saltant. Era com si hagués rebut una descàrrega elèctrica o potser tenia unes piles que no es gastaven mai. Aquell vespre, quan a fora tot era fosc i els camins silenciosos feien por, se sentien els llops urlar a l'altra banda de la tanca, on també hi havia desconeguts, amb qui no heu de parlar mai. Tot i així, aquell nen no volia dormir. Les piles no se li gastaven i va decidir passar l'estona explicant unes històries de por horripilants. Històries d'una mà tota negra, de fantasmes molt blancs, de la porta que duia una masmorra, d'un taüt amb rodes i monstres molt peluts. El nen va explicar a tothom, a tots els seus companys, aquestes històries terrorífiques. Llavors es va dormir tan tranquil i al cap de ben poc va començar a somiar. De sobte, va somiar amb una mà negra. Espantat, va fer un bot al llit i va mirar al voltant. Es va quedar de pedra quan va veure que, de sota el llit, sortia una mà tota negra. Tenia unes ungles llargues, brutes i sense tallar. Ecs, quin fàstic! El nen va decidir allunyar-se en corrents, però va ensopegar i va caure, perquè de sota un altre llit en sortia una cama tota negra. El nen es va posar dret i just davant seu va veure un fantasma amb ulleres. Era totalment blanc i feia moltíssima por. Què podia fer? Saltant, va passar d'un llit a l'altre, va obrir la porta i va sortir cridant, fugint de totes aquelles extremitats. Va decidir que era millor córrer el risc de trobar-se un llop o un desconegut amb qui no hauríeu de parlar mai. Corria cridant pel carrer quan, de sobte, el van il·luminar els fars d'un taüt amb rodes. El nen va córrer cap a un carreró, però els fars el van continuar empaitant. El nen estava terroritzat! No parava de córrer i de cridar. De cop i volta, va sentir una veu molt forta que sortia del taüt amb rodes. Atura't! Es pot saber què fas? Per què no ets al llit? Estava atrapat. No tenia escapatòria. D'esquena a la paret del menjador, el nen va tancar els ulls i va pensar que ja s'havia acabat tot. Ara sortirà un vampir del taüt per xuclar-me la sang. Però ningú va xuclar res. La veu vampírica del director del campament va dir: però què fas, senyor Històries de Por? Has espantat tots els companys amb les teves històries. Mira al voltant, estan tots ben espantats. La mà negra va sortir de sota el llit. El fantasma era un nen que havia amagat el cap sota el llençol. I la cama negra s'havia tancat al lavabo i estava tan espantat que no hi havia manera de fer-lo sortir. Fins i tot m'has pres el pèl a mi, el director del campament. T'he hagut d'empaitar amunt i avall pel campament i m'he quedat sense gasolina. Senyor Històries de Por, no et fa vergonya el que has fet? Digues. La veritat és que sí. Li feia vergonya i estava penedit del que havia fet. Va demanar perdó als nens del seu dormitori per les històries de por que els havia explicat abans d'anar a dormir. També va prometre comprar més gasolina al director. Bé, quan comencés a treballar, és clar. Però em sembla que el director no se'l va creure, perquè va fer un gran sospir.
El primer que va fer el director l'endemà al matí va ser trucar als pares del nen per explicar-los la història de por espantosa que el seu fill havia explicat als altres nens, sobre una mà negra i un taüt amb rodes i l'escàndol que havia organitzat aquella nit. Vés a saber per què, només la seva mare va quedar astorada. El seu pare, en canvi, no es va immutar. Però va prometre que ho resoldria.